Hola, famílies. Hola a tots i a totes, a petits, petites i a grans. Avui contarem contes, cantarem cançons i jugarem als jocs de Jani Rodari. Que qui era Jani Rodari? Jani Rodari era un senyor que va néixer a Omegna, a una ciutat d'Itàlia, fa molts anys ja, 100 anys fa que va néixer. Era un senyor que li encantava inventar històries, jugar amb les paraules i viatjar pel món de la fantasia. Que si està viu? No, es va morir. Però ell ens ha regalat molts llibres on estan escrites totes les seves històries. I ara, gràcies a tots aquests llibres, podem seguir gaudint de la fantasia i volant i obrint les ales pel món de la imaginació. Avui contarem la història dels tres porquets. La coneixeu, oi? I tant! Diu que hi havia una vegada 4 porquets. Un gran, un mitjà, un petit i un diminut. És que era tan petit que havies d'agafar una lupa per veure'l. Així, a veure. Ai, sí, està allà. No! Que no! Que eren 3 porquets! Ai, no, és veritat. Ai, no. Així no era. Hi havia una vegada 3 porquets. Un gran, un mitjà i un petit. Que se'n van anar al bosc a construir-se una casa per viure tots sols. El petit es va construir una casa de xocolati. El mitjà, una casa de pastissos. I el gran, una casa feta de caramels. No! No? Que no! Ai, ara potser m'he fet un embolic de contes. No. Ah, clar! No, ara me'n recordo. Teniu raó. El petit es va fer una casa de palla, el mitjà una de fusta i el gran una casa de maons. I un dia va arribar al bosc una ovelleta que tenia molta gana. Què dius? No? Que no. No era? Que era un llop. Ai, no. Que és veritat, que era un llop. Un dia va arribar al bosc un llop ferotge que tenia molta gana. La panxa li feia soroll. I se'n va anar a casa del porquet petit que el va olorar ben olorat i va picar la porta. Toc, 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 toc. Porquet, obre'm la porta. I el porquet va dir, oi sí, tant, que voldries un got d'aigua? No, no era així? Ai, no, és veritat, no era així. No, el porquet va dir, no t'obriré pas. Doncs bufaré, va dir el llop. I la casa destrossaré. I va bufar. I la casa es va convertir en un tobogan. Que no, que la va destruir. No? Ai, no. No. M'he equivocat. Que la va destruir. Això. La casa es va destrossar. I el porquet petit va córrer, i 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 va córrer. I va córrer tant que diuen que va arribar a Austràlia. No! No va arribar a Austràlia? Ostres. Va anar a casa del germà mitjà. Ah, sí! Teniu raó. Sí, perdó. Va anar corrents i corrents a casa del germà mitjà. Germà, obre la porta, que ve el llop! I es van tancar allà. I el llop, afamat com estava, se'n va anar a casa del porquet mitjà i va picar la porta. Toc, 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 toc. Porquets, obriu-me la porta, que tinc molta gana. I li van obrir. Va dir, que vols anar al lavabo, llop? Tens pit? No li van obrir, que si no se'n menjarien amb patates. No va ser així? No li van obrir, pobre? I si tenia pipí? Ai, sí, ara me'n recordo. I li van dir, no t'obrirem pas. I el llop va dir, doncs bufaré i la casa destrossaré. I el llop va bufar, i va bufar, i la casa es va convertir en una nau espacial. No, que no. No, es va trencar totes.
Ai, no, és cert que la casa es va destrossar. I els porquets van córrer i van córrer i van córrer i van córrer i van córrer. I van córrer tant que van arribar al Pol Sur, allà on hi havia els pingüins. No! No! Que no! No, no van anar a veure els pingüins, pobres? Que van anar a casa del germà gran! Ai, és veritat! Ai, on tinc el cap! Van córrer a casa del germà gran! Germà, obre'ns la porta, que ve el llop! I el germà gran va obrir la porta i van tancar en clau. I el llop afamat va anar a casa del germà gran, va picar la porta, toc, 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 obriu-me la porta, porquets, que tinc molta gana. I els porquets li van obrir la porta. Vols venir a dinar amb nosaltres? Que no li van obrir! No? No li van obrir tampoc? Ai, pobre llop. I com se'n menjaran? Ai, no. És veritat, no, no. Li van dir, no t'obrirem pas. Doncs bufaré, bufaré, va dir el llop, i la casa destrossaré. I el llop va bufar, i va bufar, i la casa es va convertir en un elefant. No, no, que no! No es va convertir en elefant? Que no, que va entrar per la ximeneia! Ai, és veritat, no, perquè la casa era de maons i no es va destrossar, era molt forta. Ai, així que el llop va veure una ximeneia i va pujar per la ximeneia. Xa, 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 xa. I es va tirar per dins. Xupa! I allà es va trobar els porquets, que li estaven fent una festa sorpresa. Sorpresa! No! Que no! No era una festa sorpresa? Que vam preparar una olla bullint perquè es cremés el cul. Ai, és veritat. Ui, sí, on tinc el cap avui? Els porquets van preparar una olla d'aigua calenta, el llop va caure dins, es va cremar el cul, va sortir disparat i va córrer i va córrer. I no va tornar mai més. Era així o no? I vet aquí un gos, i vet aquí un llop, que aquest conte ja s'ha fos. A Jani Rodari li encantava la poesia, en va escriure molta i també li agradava incorporar rimes en les històries i petites cançons. I ara us cantarem una cançó que va escriure ell en el llibre Qui sóc jo? Primers jocs de fantasia. Jo coneixia un senyor de paraules inventor. Per exemple, s'ha inventat la paraula d'espinzell que serveix per esborrar un quadre que no és prou vell. Ha inventat l'antic capell per qui no té fred al cap. L'antioratge i la intempesta que fan sortir el sol de festa i altres mots d'utilitat tant al camp com a ciutat. Ara ha pensat d'inventar el no verd desbarallar. Per transformar l'enemic en bon veí i bon amic. Fins ara el verb no funciona, però ell no para una estona. I cada dia ho intenta, i la paraula que inventa deixa la gent ben contenta. I ara toca tu, i ara toca tu, i ara toca tu, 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 tu. Aquí. A mi? Tatera? Antiparaigua? Roda històries? Antillum?